Que passen també vostès. Vosaltres un bon cap de setmana. Nosaltres tornem el dilluns després de l'informatiu de les 4 de la vesprada. Sí, a Ràdio 9, al Coses que passen. Gràcies per la seva atenció i companyia. Els deixem amb l'Infonou Comarcal. Adeu! Ràdio 9. Coses que passen. Infonou Alacant. La Marina Alta i la Safor demanen conjuntament al Ministeri de Foment l'execució del tren que unia Gandia i Dénia. En una reunió, els alcaldes de Dénia, Gandia i Oliva han anunciat que ja s'ha fet la reserva de sòl. Bona vesprada, benvinguts a l'Infonou Comarcal d'Alacant. Al control tècnic està Juan Valiente, Raúl Piñana a l'edició. Tenim 21 graus al centre d'Alacant y fem una ullada al tránsito pels carrers de la ciutat. Luis Ángel Calero, buena vesprada. Hola, buenas tardes. Se circula bien, sin dificultad, salvo, por ejemplo, en la avenida de Orihuela, de dirección centro, que está un poco cargada. Por lo demás, una situación normal, Gran Vía dirección norte, es la zona más cargada de la ciudad, posiblemente acompañada también de Conde Bahillano, Juan Bautista La Fuera, todo ello en dirección al Pazo del Mar y también más de lo habitual, la avenida Albufereta, en dirección hacia avenida de Denia. Eso es todo, buenas tardes. Doncs com anunciàvem, la Marina Alta ha tornat avui a demanar al Ministeri de Foment l'execució del tren que unia Gandia i Dénia. Ho ha fet conjuntament amb la comarca de la Safor en una reunió dels alcaldes de Dénia, Gandia i Oliva a la capital de la comarca alacantina. Esta línia va desaparèixer fa 38 anys, després de quasi un segle en funcionament, i va deixar este tram litoral sense servici de tren. Els alcaldes destaquen l'ús social i el turisme d'este projecte, però sobretot el vertebrament. Escoltem l'alcaldessa de Dénia, Ana Cringe. Es un proyecto y una infraestructura de vital importancia para nuestras comarcas. Y además, cuando los ciudadanos de esta propia comarca te están reclamando esta infraestructura, pues para poder ir a Gandía, para poder ir a Oliva, a Valencia o hasta incluso a Madrid, que ahí yo le tengo un poquito de celos al alcalde de Gandía, porque la gente de Madrid puede venir directamente a su municipio en tren. Amb el Ministeri es va firmar un protocol i s'està pendent d'un estudi informatiu. De la Generalitat s'espera l'informe econòmic i financer. Els alcaldes han anunciat avui que la reserva de sòl ja s'ha fet. El pròxim pas serà una reunió amb el secretari d'Estat d'Infraestructures. No és esta l'única infraestructura en projecte, perquè l'alta velocitat i inversions per a l'estació intermodal d'Alacant són dos dels eixos que la Generalitat demanarà que s'incloguen en el nou pla d'inversions que prepara el Govern central per al 2012-2024. Entre les actuacions urgents del corredor mediterrani s'inclou per a la província el nou traçat per a mercaderies entre Alacant i Múrcia, els corredors costaners de l'A38 i la Nacional 332, el nou accés de l'A31 a Alacant o la nova connexió d'esta autovia amb l'A7 a Crevillent. Pel que fa a les línies de Rodalia, el Consell considera urgent el tram Alacant-Torrellano-Elx, Crevillent de la línia C1. I la província d'Alacant és la segona, després de Barcelona, que perd més llocs de treball en el sector industrial, prop de 50 en este últim mes d'abril. I el sector dels servicis no va cobrir les expectatives durant la Setmana Santa, tal com és habitual. En este context, Comissions Obreres torna a criticar les polítiques d'ocupació. José María Ruiz és responsable d'ocupació del sindicat a l'Alacantí i la Marina. Sobre todo señala el desmantelamiento del tejido productivo, porque las expectativas de crecimiento de la propia productividad del sector servicios o turística es muy baja. Los propios empresarios no se atreven a invertir más o a hacer más o a generar más actividad. Mentre Javier López, secretari general de COEPA, reconeix que les dades són roïnes, però confia en una millora per a aquest estiu. Tenim que confiar en que els mesos que estiguen més propers a l'estiu s'animarà, sobretot en els sectors que estan més lligats no tant al consum intern, sinó a l'exterior, no? I que tenen que donar també mesures de dinamització. Recorden que a la província ja hi ha quasi 226.000 persones sense faena. Bé, molts d'eixos aturats o són del sector del calcer. Avui hem sabut que la Comissió Europea concedirà més d'1,5 milió d'euros per a la reinserció de 350 extreballadors del sector del calcer a la Comunitat Valenciana. Un anunci que s'ha fet en una jornada en què el director general d'Internacionalització, Daniel Marco, s'ha reunit a Elx amb el sector per mostrar el suport de la Generalitat. I molts en esta situació el que fan és emprendre. Si és vostè un d'ells i té una idea, la pot fer realitat a una e-weekend a l'Institut Valencià de Turisme de Benidorm el pròxim dia 25 de maig. La iniciativa busca que emprenedors, professionals i inversors es posen en contacte que alguns projectes vegin la llum. César Mariel, de l'associació e-weekend, és ara empresari després de participar-hi. Però
provar l'experiència, no solament si no guanyes, l'experiència d'estar treballant codo a codo en gent que vol llançar un projecte o estar treballant en els mentors, és que la qualitat dels mentors del Weekend de Benidorm diguem que són els millors en cada una de les seues seccions. Tenim màrqueting digital, màrqueting offline, tenim desenvolupament de mercat, internacionalització, tenim un elenc molt gran de gent que ens vendrà a ajudar. Canviem d'assumpte, parlem de sanitat. Una comissió tècnica de la Conselleria de Sanitat avaluarà les necessitats dels malalts que requereixen tractaments cars. Ho ha avançat el gerent de l'Hospital de Sant Joan d'Alacant, Antonio Muñoz, després de reunir-se amb el conseller de Sanitat, Luis Rosado, i la resta de gerents dels hospitals valencians. Se hacen comisiones que se llaman de medicación de alto impacto, precisamente para estudiar por profesionales expertos a quién en un momento dado le van a ser de utilidad. Mire usted, aquí mismo en el departamento tenemos un paciente con una enfermedad rara y que el tratamiento al año cuesta 300.000 euros. Y claro que lo está recibiendo. Ahora lo que tenemos que tener es evidencia científica y saber que ese fármaco le va a ser verdaderamente de utilidad. Muñoz també ha dit que no cobraran els menús als centres hospitalaris i que s'atendrà els immigrants residents. I anem al COI, que celebra el 10è aniversari de la declaració com a paratge natural municipal del racó de Sant Bonaventura, els Canalons, un espai de 18 hectàrees de gran riquesa mediambiental. Ho fa amb activitats a partir d'este cap de setmana i fins al pròxim 2 de juny. El regidor alcoià de Medi Ambient és Jordi Tormo. El que volem fer és constituir un grup de treball de voluntaris que estudien els nivells de qualitat de l'aigua del riu Polop, que és el que té el seu naixement en el racó Canalons, i que durant el temps, al llarg del temps dels pròxims anys, pugui assentar-se un moviment associatiu que pugui fer un seguiment a indicadors de quin és l'estat en què està el riu i el paratge. I les restes morisques de la Vall d'Alcalà, la comarca de la Marina Alta, ja són bé d'interès turístic amb la categoria de zona arqueològica, tal i com ha aprovat avui el ple del Consell. Escoltem José Ciscar, vicepresident del Consell. El que implicarà que només es podran autoritzar reconstruccions que estiguen científicament justificades i en les que s'utilitzen tècniques i materials originaris. D'altra banda, únicament seran possibles aquells usos compatibles amb la posada en valor de lo que són els poblats. I acabem este bloc comarcal amb una notícia curiosa. El major jardí i viver de lliris d'Espanya, que està a Benissa, a la Marina Alta. Estos dies la seva propietària, Christine Lomer, obri les portes perquè qui vulga puga disfrutar amb l'espectacle que ofereix amb la primavera. Són 15.000 metres quadrats amb més de 10.000 plantes de lliris de 500 varietats diferents. Això sí, totes adaptades al clima de la zona. Los lirios no necesitan nada de agua. También los bulbos nada, los rosales un poquito, pero tú vas a ver que el jardín es un jardín de plantas de sequía. Yo envío por toda Europa, hasta Escandinavia, Inglaterra, Irlanda, Holanda. En crònica de tribunals, Ryanair haurà d'utilitzar finalment les passarel·les a l'aeroport de l'Altet. La sentència del jutjat mercantil d'Alacant és ja ferm després que la companyia irlandesa no hagi presentat un recurs contra la resolució judicial del passat mes de març, que, recordem, donava la raó a AENA i que l'obliga a embarcar i desembarcar a través de les passarel·les. I en successos, el jutge ha decretat presó provisional comunicada i sense fiança per a l'home acusat de matar la seva parella sentimental dimecres passat a Elx. S'ha acollit al seu dret a no declarar i està imputat per un delicte d'assassinat que va reconèixer al cap de pocs minuts de cometre'l. I arriba el cap de setmana, així que fem una ullada a algunes de les propostes a la província. El cantant mexicà Luis Miguel presenta avui a Elx la seva gira amb títol homònim amb totes les entrades esgotades, 9.000 exactament. El guanyador de 10 premis Grammy presenta en directe el seu últim àlbum, amb què ha estat premiat al Festival Vinya del Mar, però en este tour el cantant ha volgut també donar l'oportunitat als seus fans espanyols d'elegir a través de la pàgina web el repertori en què inclourà La Incondicional o cançons com Amor, Amor, Amor. El concert de Luis Miguel inaugura a les 9:30 d'esta nit l'auditori a l'aire lliure de la institució Firal Alacantina. I també esta nit, a partir de les 10, i a Oriola poden gaudir del concert en acústic de Revolver. Amb una carrera de més de 20 anys, el grup ens sorprèn amargant un treball germinat a Marrakech, amb el qual s'endinsa en un terreny musical desconegut, on es mesclen sons àrabs amb country o guitarra espanyola. Segons el seu cantant, Carlos Goñi, ha estat un dels treballs més complexos per al grup, però al mateix temps més satisfactoris. Hasta el día en que no me di cuenta de que había un par de notas que compartían la escala de blues con las escalas que se utilizan en la música del Magreb, la cosa no empezó a funcionar. Ahora, el día que descubrí eso, fue uno de los días artísticamente o espiritualmente más importantes de toda mi vida, porque fue cuando encontré cómo.
El concert és al Teatre Circo i les entrades tenen un preu de 20 euros. I acabem al Gran Teatre d'Elx, que diumenge acull tots els grans èxits de Queen. La One War Symphonic Orchestra i la Rock Band fusionen les obres i èxits més importants de la cèlebre banda anglesa. La combinació de melodies del millor rock de Queen amb la música clàssica ofereixen un espectacle que no deixa a ningú indiferent. El concert comença a les 7 de la vesprada i es pot gaudir per un preu de 34 a 37 euros. Ràdio 9. Les notícies de les 7. El Consell de Ministres ha aprovat avui un decret que reforma la llei d'aigües. Este decret deroga la decisió que entregava a les autonomies les competències sancionadores de les conques de rius intercomunitàries. Es tracta amb esta reforma, segons la vicepresidenta Soraya Sáez de Santamaría, de que l'Estat recupere les competències de policia de l'aigua, evitant així la diversitat de criteris en el compliment de la legislació. De acuerdo con el principio de unidad de cuenca establecido por la Constitución, entendemos que debe ser el Estado, para evitar duplicidades, para evitar solapamientos.